En Jujol va vindre a través dels senyors Tomàs Carreras, senyora Bonaventura Carreras i Pere Pasqual, que, esclar, volien fer tota la remodelació de la masia, de l'interior de la masia, i després la capella. I, esclar, llavors, com que el meu pare era el mestre d'obres, el paleta, l'únic paleta que hi havia al poble, doncs, i era el que portava tota la feina de reformes i arreglos de la masia, era el client d'ells, doncs es va conèixer en Jujol a través dels senyors Carreras. Bé, dins de la masia, el senyor Jujol el primer que va fer va ser instal·lar-los un oratori. Bé, i després de l'oratori llavors va vindre l'enrejolat de tota la masia, després de tot, d'escales, fent ximeners, banys, tot ho va arreglar tot Jujol. I el que vull dir ben clar és que van fer l'enrejolat de tot el saló, hi havia un saló bastant gran, amb rajoles blanques i negres, de mosaic hidràulic de 20x20, mon germà i jo, que teníem 14 anys, mon pare, fèiem l'aprenentatge, mon pare ens va deixar perquè ens resoléssim aquell d'allò. El senyor Jujol, que era l'hivern, me'n recordo que estava allà amb un raconet tapadet amb una manta, anant dirigint les rajoles que havíem de posar. I ens deia, nens, ara poseu 4 rajoles blanques cap a la dreta. Nosaltres 4 de blanques cap a la dreta. Ara 2 de negres cap a l'esquerra, cap a l'esquerra. I així ens anava dient. I un moment, mon germà i jo, esclar, amb 14 anys, i lluny que estàvem d'ell, quan el comentari nostre era que, esclar, ens semblava que aquell home estava pirat, que estava boig, vaja, amb una paraula. I no, quan va acabar aquell enrejolat, va quedar un enrejolat impressionant, amb unes sanefes impressionants en blanc i negre.